Hola a tots, novament, soc Fermín. Vaig a passar a explicar la segona part del tema 7 de sexualitat i reproducció de tercer de l'ESO. Comencem ara en el sistema reproductor masculí. El sistema reproductor masculí té les gònades, que són els testicles, té les vies genitals, glàndules annexes que afegeixen líquid a els espermatozous fabricats per els testicles i finalment el penis, que és l'òrgan copulador que entra en la vagina femenina. Els testicles. Els testicles són dos òrgans situats en una bolsa anomenada escrot. L'escrot està fora del cos perquè els testicles tenen que estar a una temperatura inferior a la normal del nostre cos per a poder portar a terme la fabricació d'espermatozous. Si la temperatura fora igual a la del cos, és a dir, 37 graus, els espermatozous no es fabricarien. Per tant, és necessari que estiga en aquesta bolsa fora del cos. Eh, si tens fred, en cas de tindre l'escrot, es contrau i puja cap amunt per a posar-se propet del cos per a mantindre's a major temperatura, perquè tampoc és bo que baixi la temperatura d'estos 34-33 graus i mig que en el que està. Bé, en ella es fabrica l'esperma, els espermatozous, val? I la testosterona, que és l'hormona masculina que va per tot el cos per a produir les característiques sexuals secundàries masculines de les que hem parlat en el tema anterior. Després, es troben les vies genitals. Les vies genitals són primer l'epididim, que és un tub llarg que ix i està plegat sobre el propi espermatozou, testicle, va pegant voltetes i al final ix cap a fora. Quan ix cap a fora es converteix en el canal deferent. Bé? Ahí vegem l'epididim. I ja quan ix este conducte, s'anomena espermiducte o canals deferents. Val? Tot això és l'espididim, està pegat moltes voltes, és molt llarg. Els espermatozous ixen i van donant voltes per ahí, estan maurant. Després veurem quants dies tarden en maurar. I finalment està la uretra. Bueno, el canal deferent passa per dos glàndules de les que parlarem ara i la uretra en la que s'uneix el conducte sexual i el conducte urinari. En aquest cas, vale? L'aparell urinari, per tant, per a expulsar amb dues coses. Val? Les glàndules annexes s'anomenen vesícules seminals i la pròstata. La pròstata és més coneguda, però les vesícules seminals, totes dues, aboquen substàncies als canals deferents per alimentar els espermatozous, perquè els espermatozous no tenen prop ningú capilar i necessiten ser alimentats. Aquestes secrecions, juntament amb els espermatozoides, faran el semen entre tots. Val? Llavors, quan passen per així, s'alliberaran unes substàncies. Són unes substàncies que fan que quan s'alliberen els espermatozous en la vagina neutralitzen l'acidesa de la vagina per a no matar-los. Després, alliberen sucres i distints tipus de nutrients com vitamines per alimentar-los. Això ho fa tant la pròstata, que està aquí, com la vesícula seminal. Van alimentant-ho i, per tant, l'esperma és la unió de les tres coses. I finalment queda un òrgan erèctil anomenat penis, val? Que s'encarrega de depositar els espermatozoides en les vies genitals femenines durant el coit, acabat en un gland, val? Recobert pel prepuci, d'acord? De protecció, perquè aquesta pell és una mucosa que pot infectar-se. En cas de tindre fimosis, que és prou coneguda, val? No s'obri de manera normal quan el penis entra en erecció, per tant té que ser reclutat per a ser eliminat. En algunes religions s'elimina de manera habitual. Val? Nosaltres vegem així que està tot ple d'una sèrie de concavitats i així hi ha una artèria anomenada artèria peneana que entra sang i una vena peneana que trau la sang. Quan l'òrgan entra en erecció es van omplint aquestes cavitats, el que fan que vaja produint-se una erecció, un ompliment, com si foren globus realment, i al mateix temps l'entrada de sang fa que l'eixida de sang per la vena peneana estiga bloquejada. Per tant, entra més sang però no pot eixir. Per tant, es produeix l'erecció. Una volta acaba el coit, s'alliberen una sèrie d'hormones que fan que deixi d'entrar tanta sang. Quan deixa d'entrar sang, la vena peneana pot anar
buidant progressivament i cada vegada més ràpidament les cavitats, perquè quan més sang ix de les cavitats aquestes, més gran és la vena peneana i més sang es pot traure. D'acord? Passem al següent punt, que són els espermatozous. Els espermatozous són cèl·lules diminutes, són molt, molt menudes, molt especialitzades, tenen la meitat de la informació genètica nostra. Nosaltres tenim 46 cromosomes i els espermatozous sols en tenen 23. Realment són 22 de 44 que tenim tant els homes i les dones igual, se n'agafen 22, pot ser uno de la madre, uno del pare, etc etc. I finalment cada espermatozou és el que determina el sexe del fill. Per què? Perquè el cromosoma 23 té que ser o X o Y. L'òvul sempre va tindre un X, perquè la dona és XX, però l'espermatozou portarà un X o portarà un Y. Si porta un Y, serà un fill. Si porta una X, serà una filla. Conté un cap on està el nucli, un flagel, i en la part de davant, no ho poso així, simplement ho comente, té una sèrie d'enzims, de substàncies químiques que quan arriben a contactar en l'òvul s'alliberen i van foradant l'entrada, perquè està tota coberta de la de l'òvul, com hem vist anteriorment, per a poder entrar. Val? El flagel és el que permet la mobilitat. I en aquesta zona d'ací que vegeu que estic marcant és on estan els mitocondris produint energia perquè funcioni, és com si fos el motor. Els espermatozous es formen en els testicles dins d'uns tubs anomenats tubs seminífers. Cada testicle alberga una quantitat molt gran de tubs seminífers, que si es desenrotllaren serien d'1 quilòmetre de llarg. En els tubs seminífers que estan aquí, el que hi ha són cèl·lules mare, les vegeu així, que es dupliquen. Quan es dupliquen, una es queda com a cèl·lula mare i l'altra sofreix una transformació en la que es divideix 2 vegades i cada una de les 4 formacions forma un espermatozou. Si estiguérem en classe ho explicaria un poquet més al detall, però en la situació en la que estem deixaré que vos ho expliquen l'any que ve en quart de l'ESO. Finalment acaben formant-se aquests 4 espermatozous per reducció d'aquestes cèl·lules que s'han dividit en 4 i cada una d'elles té 23 cromosomes. Així ens posa que a la seva paret hi ha cèl·lules mare dels espermatozous que es multipliquen contínuament des de la pubertat i durant tota la vida. Aquestes cèl·lules poden arribar a produir prop de 1.000 espermatozoides per segon. Van produint-se molt ràpidament els espermatozous, però des que es comença la producció d'espermatozou fins que l'espermatozou pot ser alliberat al conducte sexual femení passen entre 46 i 72 dies de maduració, de transformacions, de formació, d'anar per l'epididim, vegeu que hi ha d'anar recorregant poquet a poquet i finalment arribant al conducte deferent i a la uretra. Els espermatozous que ja s'han format són alliberats. Bé, el semen en si, els espermatozoides són molt xicotets i necessiten un medi apropiat per a nadar i sobreviure i per a ser alimentats. Les vesícules seminals i la pròstata, de la que hem parlat abans, segreguen substàncies que junt a ells formen el semen. És un líquid en el que naden i on estan els glúcids, substàncies de protecció, com bé he dit anteriorment. El semen ix a l'exterior en l'ejaculació i permet el moviment dels espermatozoides de la vagina cap a l'úter. L'esperma que no és ejaculat mor. Si es mor, es destrueix internament, es reabsorbides les substàncies fins a poder ser utilitzades novament, com si fos sang o qualsevol cosa que és destruïda en el nostre cos. Passem a la fecundació. Després de la relació sexual entre l'home i la dona, els espermatozous entren per les vies genitals i arriben a l'òvul. Entren per la vagina, creuen l'úter, entren per l'úter i arriben a les trompes de Fal·lopi. En les trompes de Fal·lopi és on es produeix la fecundació, així ens ho diu. La fecundació és un procés d'unió de l'espermatozou i l'òvul. Té lloc a les trompes de Fal·lopi. Es produeix entre 36 i 60 hores després de l'encontre sexual. Un únic espermatozoide dels que hi arriben atravessa la corona de les cèl·lules que protegeix l'òvul perforant la membrana i es fusiona, i la resta no es poden fusionar. Una volta es fusiona l'òvul i l'espermatozoide junts originen una cèl·lula ou.
o cigot. Entre la primera i el segon dia posterior a la fecundació, el cigot comença a dividir-se. Comença a dividir-se en 2, 4, 8, 16, val? I quan s'alliberen prou d'elles mentre es va desplaçant cap a l'úter. Aquesta estructura més complexa rebrà el nom de l'embrió. Passada la primera setmana, l'embrió arriba a l'úter. L'embrió és una acumulació de moltes cèl·lules formant com un gran baló de futbol, val? En el que es marquen tot això. I aquest embrió anirà donant voltes per les trompes de Fallopi fins a arribar a l'úter, que és molt gran. I ahir és on més important. Això és superimportant, perquè la fecundació és important, però si no hi ha implantació, realment no hi ha desenvolupament. I la implantació de vegades és complicat. És el primer motiu d'infertilitat en el món. Hi ha moltes dones que volen tindre fills que tenen problemes a l'hora de la implantació, més que de la fecundació en si. Una vegada l'úter en l'embrió penetra en l'endometri, on finalment s'implantarà en unes ramificacions molt fines que s'uneixen a l'embolcall de l'úter. Mireu, així està, així es produeix la fecundació. La trompa de Fallopi va dividint-se en 8, en mòrula. Mòrula es diu en 8 cèl·lules, 2, 4, 8, i quan arriben així s'enganxaran. L'embrió s'enganxa i forma embrió formant una cèl·lula blastocit. El blastocit és tota l'agrupació d'aquestes cèl·lules que s'enganxaran, s'implantaran, s'estén fins a 14 dies després de l'ovulació. Fins a 14 dies després de l'ovulació es pot produir aquesta implantació que vos he comentat. Val? Una vegada es produeix la implantació, és un procés molt important ja que estableix un vincle físic entre la mare i el fill. Val? Serà quan començarà a produir-se la placenta i posteriorment el cordó umbilical. A partir de la implantació desapareix la menstruació, la producció d'òvuls, les hormones que fan per això fan tot això perquè ja no hi hagi ninguna altra fecundació durant el període d'embaràs. Bé, així podeu veure tot completament desenvolupat, com us havia comentat, i ja passem al següent pas. Durant els primers dies després hi ha un creixement, l'embrió es nodreix de les reserves de l'òvul, que l'òvul era molt gran, però aquests van a esgotar-se. Per tant, hi ha que formar una alimentació per part de la mare. Això ocorre en les ramificacions aquestes que us havia dit de la implantació que van desenvolupant-se fins a formar un òrgan que és la placenta. La placenta és un òrgan generat per l'embrió, no per la mare, per tant són cèl·lules de l'embrió que van a unir-se a cèl·lules d'artèries de la mare, van a connectar-se, van a formar com una frontera, una duana per a passar els nutrients però no passar la sang de la mare perquè potser no és compatible. I després el cordó umbilical que va a tot el cos torna unes venes que van una altra vegada a la placenta i s'uneixen en les venes de la mare per a passar-li tot el rebuig, el CO2 a la mare. D'acord? A través de la placenta l'embrió pren oxigen, nutrients i expulsa diòxid de carboni i substàncies de rebuig. Per tant, en aquest cas els pulmons no estan funcionant o l'aparell digestiu no està funcionant del bebè. L'intercanvi de substàncies entre la sang es produeix a través de les membranes de la placenta. La placenta s'uneix per el cordó umbilical, que el cordó umbilical té dues artèries umbilicals que entren per tot el cos i alimenten a tot el cos i una vena umbilical. I al mateix temps hi ha un líquid protegint i una membrana perquè no es produïsca ningú trencament, que és el sac amniòtic. I dins està el líquid amniòtic. És el que és molt conegut perquè quan trenca aigües és quan es trenca esta capa, este sac, i el líquid ix a l'exterior. I és quan va produir-se el part. La gestació, l'embaràs dura un total de 40 setmanes, aproximadament 9 mesos. Posteriorment l'embaràs és quan l'embrió ja té una forma humana, s'anomena fetus. És aproximadament a partir del tercer mes. Durant aquest període té lloc la formació dels òrgans, per tant, així està la implantació del cigot, es desenvolupa l'embrió, que encara no té forma humana, i quan ja té forma humana i s'han desenvolupat tots els aparells, els sistemes, és a dir, ja està format l'humà, sols falta que tinga un creixement tridimensional, és la 8a, 9a setmana, és a dir, el que vos he dit jo, dels 3 mesos, aproximadament. Sí,
més o menys. Sí, 2 mesos i mig o això. A partir d'ahir s'anomena fetus. Quan s'anomena fetus, el fetus ja va creixent fins a la setmana 40. Però això és un creixement en 3 dimensions. Aquí ens indica què és el que apareix en cada un dels mesos aproximadament. Quan comença a latir el cor, quan comença a detectar-se quin sexe és, el sexe ja es pot conèixer, per exemple, sí? Al final del tercer mes, val? Que està en este punt ja de que ha passat d'embrió a fetus. Entonces, ens parla de què és el que hi ha en cada moment i a partir de quin moment el fetus podria néixer i sobreviure, que és a partir del 7è mes. En 6 mesos la probabilitat de supervivència ja és més baixa i si és per baix del 6è mes és quasi impossible, gairebé impossible. Vale. El part, el naixement. Després de 9 mesos d'embaràs, la gestació ha finalitzat i aleshores es produeix el part. El part es divideix en 3 fases. La primera fase és la de dilatació. S'inicien les contraccions, l'úter va contraguent-se per expulsar el fetus. Aquestes contraccions primer comencen sent molt fluixes i espaciades en el temps i després són cada poc de temps, d'acord? El part pot durar de molt poquet a inclús diverses hores, val? Entonces, quan els dolors són cada 15 o 20 minuts augmenta la freqüència, entonces ja n'hi ha que anar a l'hospital, d'acord? Aquestes contraccions espenten el fetus cap a l'exterior, a la qual cosa produeix la dilatació del coll de l'úter. El coll de l'úter comença a dilatar-se per aquesta pressió, d'acord? I es produeix la rotura del sac amniòtic i el líquid. De vegades es trenca el sac amniòtic anteriorment a les contraccions, val? En tot cas, això s'anomena trencament d'aigües i és el líquid amniòtic. La fase d'expulsió dura aproximadament 30 minuts, val? Les contraccions cada vegada són més llargues i intenses, van impulsant el fetus cap a l'exterior i la mare pot ajudar espentant, val? Fent una contracció de músculs per ajudar a l'eixida. Una vegada és expulsat, la persona sanitària lliga el cordó umbilical al fetus, val? I la placenta i li provoca el primer plor per a que s'active l'aparell respiratori, per a que obri la boca. Normalment claven el ditet dins de la boca perquè hi ha un vel, un xocotet membrana per a destruir-la i que pugui començar a respirar. Es talla el cordó umbilical, s'enganxa per a que cicatritze i en aquest moment es fa l'última fase, que és el deslliurament. És llevar, arrencar la placenta. S'estira el cordó umbilical i aprofitant les últimes contraccions uterines, s'arranca la placenta per a que es quede sense ninguna estructura, però en un tamany molt gran. La mare, en aquest cas, durant unes setmanes, l'úter començarà a contraure's, a reduir-se de tamany fins a la seva posició normal, retraïment després de tot això. Amamantar a la cria, perquè fa que tingués una sèrie d'hormones, fa que es produïsca una major quantitat, es retraga l'úter en una major facilitat, val? I entonces, el control de la gestació, val? Durant tot aquest procés s'ha fet un control que són les ecografies, tots heu sentit parlar, això són ecografies 3D per gastar-se pasta perquè després no les veu ningú, però bueno, cada un. Les ecografies són ultrasons en què atravessen el teu cos i quan xoquen contra capes més dures com són els xiquets respecte al líquid que els envolta, fa un retruc, d'acord? Un eco, i això és el que detecta i pot saber-se el sexe, la forma, etc. Alguna malformació, això són les ecografies. Després, en cas de dones d'una edat superior a 35 anys o obligatòriament a partir de 40, es fa l'amniocentesis. L'amniocentesis és una extracció, es fa com en una agulla, es clava dins de la panxa i entra fins al sac amniòtic. S'extrau un líquid d'allí que són cèl·lules del fetus. I aquestes cèl·lules són analitzades i es comprova si falta algun cromosoma o algun tipus d'informació per a saber si té alguna alteració genètica o de cromosoma, per a informar als pares per a decidir si seria convenient un avortament o continuar l'embaràs en funció de resultats, d'acord? Sempre a les primeres durant els 3 primers mesos
és quan es sol fer l'amniocentesis. Val? En cas de que el part vaginal es complique perquè no hi hagi dilatació o per alguns altres motius que no venen al cas d'explicar-los absolutament tots, es produeix una cesària. La cesària és un tall horitzontal, d'acord? En aquesta situació seria, això està fent ahir una... Aquí estan fent una ecografia, però més o menys una cesària seria un tall en esta zona per baix del melic, d'acord? En un tamany per a poder extraure el bebè i després tancar. El problema és que talles una gran quantitat de músculs que després tenen que regenerar-se i encara que el part és molt ràpid i és molt segur actualment, sols es fa en casos de molt de risc perquè el postoperatori i els riscos que assumeix la mare són molt grans. Bé, doncs en això he acabat la segona part del tema, em queda una mica que comentaré posteriorment en la tercera part. Adeu.